Som empresa familiar, venim del món de la peixateria, som peixaters, l'avi tenia una peixateria, la boqueria l'any 36, el pare va fundar Frimi l'any 77 i junts hem fet gran aquesta empresa. Avui en dia comptem amb més de 600 col·laboradors dins de la casa i l'empresa ha anat creixent els últims anys amb una filosofia sempre enfocada a treure la variabilitat al peix fresc. Nosaltres vam invertir en la nostra primera nau l'any 2000 a Mercabarna, una nau que encara està operativa i continua donant molt bon servei i molt bon producte. D'aquí vam fer un salt a Arenys de Munt, vam fer unes inversions en dues plantes noves del 2012-2013 i l'any 19 vam decidir invertir en aquesta planta de la Roca amb l'objectiu de poder fer un producte totalment estable i totalment regular per al mercat dels supermercats europeus. La Roca va ser una inversió molt diferent de les altres. Nosaltres venim del món del ganivet, del món del tall. Aquí vam pensar que si ens volíem fer un producte estable i d'alt nivell havíem de robotitzar i automatitzar tots els processos. La inversió de la Roca s'ha fet sempre pensant en que sigui una fàbrica que pugui treballar 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Avui en dia estem servint a més de 30 països a tota la zona europea. És una fàbrica de producció de peix d'alta qualitat, totalment estandarditzat i totalment uniformitzat per poder tenir un producte exactament igual tots els dies a casa dels clients. I recentment hem obert mercat als Estats Units i a Canadà, on els nostres productes estan tenint un gran èxit. Com una institució com Mercabarna, amb la quantitat d'empreses alimentàries que hi som a dins i amb la llarga experiència, que et facin un reconeixement d'aquest tipus sempre és d'agrair i sempre t'enorgulleix, sobretot perquè darrere de tota aquesta indústria hi ha un mar de gent que treballa dia i nit perquè això funcioni.